institucions i des de la política. La diputada d'En Comú Podem Catalunya i portaveu de la Comissió Parlamentària d'Educació, Jèssica Albiach, ha condemnat la tasca del Parlament quant a la rebaixa de les taxes universitàries. Albiach considera urgent que es rebaixin perquè tots els joves puguin accedir a la universitat. La diputada ha dit que els preus de la Universitat Catalana són els més alts de tot l'estat espanyol i Europa, una situació que considera insostenible. La portaveu, entre altres coses, defensa una educació pública que sigui coeducativa, feminista i de qualitat. La diputada considera l'escola com un ascensor on s'han de corregir tots els desequilibris socials. Finalment, Albiach també lamenta les divisions internes de l'independentisme i assenyala la necessitat de pactar un referèndum amb l'estat espanyol per a solucionar aquest problema. El referèndum pactat, segons la diputada, no arribarà durant aquesta legislatura. Des de les institucions i des de la política.